Bé, primer de tot volia fer un petit tutorial per posar les faltes d'assistència de cada mes. Si un cas, com veus aquí, l'adreça que van dir l'altre dia a la reunió informativa és https://apps.kai.es/xestip/. Si pitjau damunt anireu en aquesta pàgina. Pitjau a Enter, ja segurament aquesta la coneixeu, i després vos demanarà aquí una ITS més el vostre número de DNI. Això és el meu, en aquest cas, més la contrasenya. Si no en teniu, penseu que l'heu d'actualitzar perquè podeu posar les contrasenyes. Després, si pitges Inicia, anireu en el vostre usuari. En aquest cas, després, quan aquí hi ha més pestanyes de les que tingueu vosaltres, però si aneu a alumnat, control d'assistència i faltes per dia. Una vegada que sou aquí, en els filtres assenyalau quin grup voleu, si és infantil o primària. En aquest cas aniré a primària, a quart, per exemple, i grup A, que és el de Katia Ramis. Si primer de tot heu de posar visualitza i anar en compte el mes que trieu. Visualitza. Una vegada teniu visualitza, si aneu a baix, heu de pitjar edita. Vos sortirà tots els canvis que realitza, quedaran immediatament guardats. Com veus, aquí ja n'hi ha un parell de guardats. Si vosaltres agafeu, a banda de tot, sempre ja surt predeterminat. Si mireu aquí, el mòbil, la falta enviada per SMS ja surt predeterminat. Millor que pitjeu, millor no, és obligatori que pitjeu aquí que no s'enviï per SMS, és a dir, vosaltres tindreu la falta i sortirà aquest logo. Si pitjeu, veus com el mòbil queda de color negre, per tant, la que està activa és la de color groga, la groc. Vosaltres aquí teniu si és falta d'assistència no justificada, justificada, si són retards o faltes de puntualitat, o si són només de migdia, que només hagi faltat. Teoria, nosaltres posarem no justificada. Imagineu-vos que és Xisca Bernat Soler. Jo aniré aquí, si he pitjat la justificada, i clicaré dos pits a damunt. Una vegada que he clicat dos pits i ja me surt la falta d'assistència sense enviament d'SMS, ja és correcte. Si no heu pensat a clicar aquí, que predeterminadament vos sortirà la del mòbil, i pitjar sou, qualsevol, aquesta mateixa, vos sortiria el logo del mòbil. Si un cas, aquí, com que estaria malament, aneu, pitjau esborrar i l'esborrau. Això farà, és a dir, tornar a pitjar esborrar, pitja aquí on havia fet xerrada i queda esborrada. Per tant, ara ja, si torn a pitjar la falta aquí, ja no em sortirà, ara vaig a justificada, veus que aquestes me queden dessolades, sempre n'hi ha dues de grogues, la que falta que tu posaràs i si ha de ser en el mòbil o no. I ara jo ja li podria posar i me quedaria la falta, una absència no justificada i que no s'enviaria al mòbil. Una vegada que he acabat, jo els esborraré en aquestes dues, perquè no són correctes. Una vegada que he acabat, vaig aquí baix, on diu surt, que és aquí, veus, surt i ja està. Tot està correcte, ja pot sortir.